Bona nit. La plataforma veïnal que reclama que es faci la residència per a gent gran a Sant Julià de Vilatorta ha lliurat avui a l'Ajuntament les 1.164 firmes que han recollit els darrers dos mesos. L'actual equip de govern ha decidit aturar el projecte per l'encariment fins als 6,2 milions d'euros i la impossibilitat de trobar tot el finançament. Els veïns, en canvi, consideren que la residència és viable econòmicament i en defensen també la necessitat. Confien que amb el suport de les signatures l'equip de govern canviï d'opinió. Aquest mes de setembre hi ha d'haver una nova reunió entre el govern municipal i la plataforma. Al nou informatiu que ara comença també explicarem que Tona invertirà més d'un milió d'euros per canviar les canonades de fibrociment de la xarxa d'aigua. L'actuació, que es finançarà en bona part a través de subvencions, ha de començar a principis de l'any que ve. Abans del segle IV abans de Crist, els pobladors de l'esquerda de Roda van canviar-ne l'urbanisme, que va passar de poblat ibèric a un model més mediterrani. Els primers indicis del canvi s'han trobat en la campanya d'excavacions d'aquest estiu. El Club Patí Taradell comença els entrenaments de pretemporada amb un equip totalment renovat i nou tècnic, Gerard Pujol. És una nova etapa per l'equip, que finalment continuarà a l'Hockey Lliga Plata, tot i haver anunciat la renúncia a la plaça. És la xifra total de firmes que ha recollit la plataforma que defensa la residència de gent gran a Sant Julià de Vilatorta. Els veïns partidaris de la construcció del centre han demanat el suport de la ciutadania per demostrar al consistori que no és una voluntat d'unes quantes persones, sinó de moltes. Aquest matí han portat les signatures a l'Ajuntament i ara esperen una resposta per part del govern municipal, que els va emplaçar a una reunió durant aquest mes de setembre. La plataforma que defensa la construcció de la residència de gent gran a Sant Julià ha presentat aquest dijous el plec de firmes a l'Ajuntament. Durant l'estiu s'han adreçat a la població per intentar captar suports que ajudin a tirar endavant el projecte, encara que l'equip de govern, de moment, manté la decisió de no tirar-ho endavant. Han aconseguit 1.164 firmes, de les quals bona part són dels veïns i veïnes del poble, però també hi ha hagut participació de gent d'altres municipis de la comarca. L'objectiu és que el consistori canviï d'opinió. Esperem que recapacitin. O sigui, que el que busquem és que s'ho mirin, que ho vegin, que hi ha 1.000 i escaig de persones. Bé, no són 1.164, posa que 900, 950 siguin d'aquí, i si 900 persones de Sant Julià la volen, jo crec que algú vol dir. No és... Nosaltres diem que sí, no. Creiem això, que recapacitin, ens agradaria, i que es pugui portar a terme. Els membres de la plataforma i l'equip de govern es van reunir el passat mes d'agost per debatre el projecte i la posició d'ambdues parts, i des de l'administració local se'ls va emplaçar una segona trobada al setembre. Els veïns esperen que el suport rebut amb la recollida de firmes faci recapacitar el govern municipal. Ara, en aquest moment, l'únic que volem és constatar que hi ha una voluntat del poble a favor de la residència, i més endavant estem esperant que ells ens convoquin, perquè van dir que a primers de setembre ens faríem una reunió per donar-nos una resposta, doncs que aquesta força de les signatures ens ajudin a aconseguir un canvi d'opinió per part del govern actual. La plataforma pateix perquè el projecte executiu encara no s'ha aprovat, i això endarrereix tots els tràmits. Estem una mica també molestos perquè no s'ha aprovat encara el projecte executiu, cosa que fa molts mesos que el tenen i ja s'havia d'haver aprovat, i això dificulta treure a concurs el que és l'obra executiva, i no ens sobra precisament el temps. Encara estem a temps, però ja no podem deixar passar més temps amb aquestes incerteses, no? Volem i desitgem que canviïn d'opinió i que realment es pugui fer ja ràpidament el projecte de posar-ho en marxa. L'equip de govern es manté ferm amb la seva decisió. Es remeten a la falta de finançament per rebutjar la posada en marxa del projecte. Afirmen que no és viable si no s'aconsegueixen els més de 2 milions d'euros que falten perquè la residència de gent gran sigui una realitat.
Tona inverteix més d'un milió d'euros en millorar la xarxa de subministrament d'aigua en baixa. A través de diverses subvencions, el consistori pot tirar endavant una de les actuacions previstes dins del Pla Director de l'Aigua redactat l'any passat, que és la substitució de les canonades de fibrociment. Els treballs s'han de licitar abans d'acabar l'any perquè puguin començar a principis de 2025. Tona renovarà i ampliarà la xarxa d'abastament d'aigua potable del poble gràcies a tres subvencions. Per un valor total de poc més d'1.055.000 euros, l'actuació podrà tirar endavant amb el suport econòmic de l'Agència Catalana de l'Aigua, la Generalitat i la Diputació de Barcelona. Les aportacions de les tres institucions ascendeixen a 856.000 euros i la part restant l'assumirà el consistori amb fons propis. El Pla Director de l'Aigua, aprovat l'any passat, determinava que una de les actuacions més importants era la substitució de les canonades de fibrociment, per la qual cosa s'actuaran 4.000 metres lineals de la xarxa municipal. Jo crec que en el cas de Tona hem fet els deures en el sentit de que és molt important disposar d'un document com a Pla Director de l'Aigua, perquè sense aquest document no pots optar a subvencions. Ja ho hem comentat, són prop de 5 milions d'euros la trama urbana, 3 milions d'euros connectats disseminats, i sí, tenim el document a punt, perquè quan vagin sortint, miro, perquè sí que és veritat que s'ha sentit, hi ha aquest rum-rum de no, ara hi ha moltes subvencions relacionades amb aigua, sí, sí, però has de tenir els deures fets, els documents aprovats, projectes executius redactats, per poder optar en aquestes subvencions. Però sí que és veritat que a nivell tributari és difícil i si no tirem de subvencions, d'ajudes d'ens supramunicipals, és complicat de tirar endavant, però sí, sí, l'intenció és cada any anar fent petites inversions, com estem fent amb clavegram, idèntic, sí, sí. El que diríem adaptació al canvi climàtic. La intenció de l'equip de govern és licitar les obres abans d'acabar l'any perquè puguin començar a principis del 2025, aixecant les voreres i retirant el fibrociment. Una altra de les accions que s'emmarquen al pla i que es tiraran davant durant els pròxims mesos és la intenció de fer arribar l'aigua a les masies disseminades. Abans d'acabar l'any, a principis de l'any que ve, s'haurà portat aigua a 14 masies. Creiem que és important i bueno, has d'aprofitar les oportunitats, oi? I bé, el Pla Director s'ha anat treballant mica en mica perquè en bloc tot no podríem fer-ho. Per tant, creiem que fem una bona actuació i per tant el sector veïnal ja quedarà cobert i una part de la barroca. Llavors ens quedarà tota una altra part que anirem fent a mida que ens sorgeixin les oportunitats. L'Ajuntament de Tona va fent passos endavant en la voluntat de renovar la xarxa municipal d'aigua en baixa i portant el servei fins als habitatges de nuclis dispersos que encara no tenen aigua potable. L'alcalde de Santa Eugènia, Cristian Parres, d'Esquerra Republicana, considera injustificada la moció de censura que presenten contra ell Junts i els Independents i diu que no respon a motius polítics. En un comunicat, Parres afirma que l'entesa entre els dos grups respon a la voluntat de Junts de recuperar l'alcaldia que havia ostentat entre 2011 i 2023 i de governar davant del que qualifica de vella política. També acusa Junts i els Independents de fer valer interessos personals per davant de consensos més amplis. Des de principis d'aquest mandat, els republicans governaven amb els independents de Josep Sallent, que ara presenten la moció de censura al costat de Junts. Els impulsors de la moció argumenten que projectes d'envergadura que ja estaven molt avançats al final del mandat passat, especialment la reforma dels voltants de l'església i del polígon industrial, han quedat encallats, extrem que Parres nega. Diu que no estaven llestos per executar-se de manera immediata en el cas de la reforma dels voltants de l'església perquè hi faltava el vistiplau del bisbat i en el del polígon perquè les modificacions que s'hi han fet amb l'objectiu de baixar-ne el cost encara s'han de tramitar. Parres també defensa la feina feta per Esquerra al govern municipal i diu que davant del nou govern que pacten Junts i els Independents faran una oposició constructiva. La moció de censura es votarà el dia 18 de setembre. L'aturada de contractes fixos discontinus pesa més que les altes per suplir vacances o en sectors dedicats al turisme. I aquesta circumstància és la que explica l'increment de l'atur durant els mesos d'estiu en comarques com Osona. En només dos mesos, el juliol i l'agost, s'ha tornat a la xifra de desocupats del mes de gener, quan n'hi havia 7.175, perquè l'agost s'ha tancat en 7.112 osonencs a les llistes de les oficines de treball, un 1% per sota de l'agost de fa un any. La dada de desocupats
d'ocupació ha anat a la baixa durant la primera meitat de 2024. El juliol, però, va incrementar en 128 persones i ha empitjorat encara més a l'agost amb un increment de 199 desocupats. Amb la represa del curs escolar i l'activació de serveis complementaris com el transport o el menjador, durant el mes de setembre es preveu la reactivació dels contractes fixos discontinus, que és la nova fórmula que recull la reforma laboral en el lloc dels contractes temporals i, per tant, revertir la tendència estival de l'atur. A tot Catalunya, l'agost s'ha tancat amb gairebé 336.000 persones aturades. Un noi de 25 anys i una noia de 19 van ser detinguts dimarts a Tona per haver robat a dues persones grans al Ripollès. Se'ls considera els autors del furt d'un anell valorat en 1.000 euros que haurien sostret a una dona de 78 anys a Sant Joan de les Abadesses i del robatori amb violència a un home de 93 anys d'un rellotge valorat en 18.000 euros a Ripoll. En els dos casos van abordar les víctimes al carrer. Els Mossos els van acabar localitzant a Tona. Tots dos tenen antecedents i han passat a disposició judicial. La campanya, volem dir, d'excavacions arqueològiques d'aquest estiu a l'esquerda de Roda ha trobat indicis del moment en què el poblat ibèric es va transformar cap a un model més mediterrani. Va ser en una data encara per acabar de fixar, però anterior al segle IV abans de Crist. Entre les peces més remarcables que han aparegut en aquesta campanya hi ha una gerra de ceràmica que podria ser del segle III abans de Crist. Hi va haver un moment, en una data encara per fixar, però que seria anterior al segle IV abans de Crist, en què els pobladors de l'esquerda van canviar l'urbanisme del lloc on vivien. Així ho demostren les troballes arqueològiques de la campanya d'aquest 2024. A través de les excavacions al jaciment, s'ha trobat evidència d'aquest canvi que en el seu moment van operar els pobladors ibers. De fet, el model més antic és habitual en altres jaciments ibèrics de la Catalunya central. Ara bé, les troballes d'enguany, tres parets que tanquen la muralla, parlen del pas cap a un model d'urbanisme més mediterrani, potser ja d'influència grega, amb una ordenació dels carrers. I ara estem treballant el que seria intramurs, a aquesta zona de la cara interna de la muralla ibèrica, i hem trobat un seguit d'estructures que ens delimitarien uns àmbits que són d'una cronologia anterior a la de l'última fase, que ja tenim més ben coneguda, d'època ibèrica. Tenim un primer urbanisme, que és un urbanisme com més primitiu, d'un pany de muralla molt gruixut, amb les habitacions que s'obren als seus redors, i en canvi, a la part alta, l'òpidum, el que coneixem, és un urbanisme molt més hipodàmic, per entendre's molt més mediterrani, amb traces de monumentalització. Es veu com un canvi en l'estil, fins i tot en la manera de viure, que podria ser aquesta transformació que sempre diem que té l'esquerda, que es transforma en una ciutat. Aquí també hi ha aparegut una de les peces més remarcables de la campanya d'enguany. Es tracta d'una gerra de ceràmica trencada però íntegra. La peça es podrà reconstruir i per la tipologia pot ser del segle III abans de Crist. A més, no es descarta que es pugui exhibir en el pròxim cap de setmana ibèric, a principis d'octubre. Aquest any han sortit unes peces de material ceràmic més aquí normalment sempre surt molt trinxadet, doncs són de mica més d'entitat, en tenim alguna ja en procés de restauració. Hem trobat una gerra bastant sencereta que ens permetrà ampliar la tipologia. Tenim algunes peces de tipologies que no teníem documentades a l'esquerda. A més d'aquest lloc, els treballs del sector ibèric s'han centrat en un espai que s'ha obert de nou darrere la muralla. Durant els darrers anys havíem excavat un complex format per 4 habitacions, que teníem gairebé vistes en la seva totalitat, però que ens quedava tallat per la secció de l'excavació. Hem vist el tancament de les estructures, que era un dels objectius principals, trobar la fi d'aquestes habitacions per poder explicar el conjunt com un conjunt tancat, que és el que és. Només n'hem identificada una, un mur de tancament, que ens dibuixa un espai amb una cantonada perpendicular i que queda tot colgat per un enderroc. S'hi poden veure còdols del paviment dels carrers i com s'ha construït de nou a sobre. També hi ha carreus de grans dimensions que encara no se sap ben bé a què poden pertànyer. Roda de Ter aviat comptarà amb un petit parc aquàtic als Jardins de la Blava. Com veuen en aquest prototip, es tracta d'una estructura en forma de balena que expulsa aigua des de diferents punts. De moment, però, només hi ha construïda la base i s'espera que funcioni a ple rendiment de cara a l'estiu que ve. Es tracta d'una iniciativa que també ha de reforçar els refugis climàtics del municipi per fer front a les èpoques d'altes temperatures. Els Jardins de la Blava és un dels refugis climàtics que té Roda de Ter per les èpoques de màxima calor.
Un espai obert, amb arbres, amb taules i cadires, i un parc infantil. A partir d'ara, aquest espai també comptarà amb aquesta estructura. Es tracta d'un splash pad, un tipus de parc aquàtic. De moment ja hi ha construïda la base i, a diferència del prototip, el terra serà de color gris. L'estructura metàl·lica es col·locarà un cop s'acabi la festa major i tindrà forma de balena. A través d'un pulsador s'activarà l'aigua que, a través d'unes circunferències amb diferents formes que tindran, anirà enruixant l'espai on l'espai que ja està delimitat. L'aigua seguirà un cicle tancat. Estarà emmagatzemada en aquest dipòsit i serà reutilitzada constantment per tal d'evitar un malbaratament hídric. Aquest nou parc, amb un cost de gairebé 41.000 euros, ocupa una àrea de 42 metres quadrats i comptarà amb una varietat de jocs i instal·lacions interactives. És un parc inclusiu que el que permet és que primer no tingui cap barrera d'accés, que és accessible per tota la població. Cal crear espais accessibles per tota la població. No tothom té la possibilitat de buscar, de crear-se els seus propis refugis climàtics. El parc aquàtic està destinat a infants i joves, però en podrà fer ús tothom. De cara a l'estiu que ve, s'espera que funcioni a ple rendiment. Aquest dimarts, l'única aigua que feia presència, però, era la de la pluja. El Club Patí Taradell ja ha començat els entrenaments per la pretemporada, tot i que a finals del curs passat el club va fer públic que renunciava a la plaça d'hoquei Lliga Plata per motius econòmics. L'entitat va acabar decidint mantenir el conjunt a la segona divisió de l'hoquei estatal perquè va aconseguir el finançament necessari. Ara, amb una plantilla pràcticament renovada del tot i amb un nou cos tècnic liderat per Gerard Pujol, el principal repte de l'equip blanc i blau és la cohesió de grup. El primer partit de la pretemporada el jugaran el 14 de setembre, en l'inici de la Lliga Catalana. El Taradell comença un nou cicle i ho fa a cegues. Després que al maig el club anunciés que renunciaven a la seva plaça d'hoquei Plata i un mes després es fessin enrere d'aquesta decisió, el club blanc i blau viu una renovació gairebé íntegra tant de la plantilla com del cos tècnic. Aquest nou projecte serà dirigit per Gerard Pujol, un entrenador amb una dilatada trajectòria en el món de l'hoquei patins, i serà capitanejat per Arnau Font, l'únic jugador que continua del primer equip del curs passat. Pujol comptarà amb 6 nous fitxatges i 4 joves de la base. Jo penso que durant la pretemporada realment podrem veure on som i podrem acabar de veure quins objectius ens podem acabar de marcar. Sempre es comença la temporada amb el màxim objectiu possible, no? Però també s'ha de saber on som i s'ha de veure per què podrem lluitar i què ens tocarà fer. Al ser un projecte nou no pots posar uns objectius molt concrets perquè no sabem com anirà tot. I, bueno, és tirar-te una mica a l'aventura i aviam com van les coses. L'objectiu més immediat, però, és cohesionar l'equip, fer que els jugadors es coneguin entre si. Sí, el més important és, primer de tot, conèixer-nos entre nosaltres, allà on pot arribar cadascú, saber el que millor té cada jugador, les mancances que tenim com a millorar cada un individualment. Així doncs, la pretemporada serà clau per veure com es desenvolupa aquest nou equip. El Taradell s'estrenarà dissabte que ve, 14 de setembre, a Tordera, en l'inici de la Lliga Catalana. I el primer partit d'hoquei Lliga Plata masculina que disputarà serà el 20 d'octubre a la pista del Barça Atlètic. El dia 15 de setembre es disputa l'Olla de Núria, la prova organitzada per la Unió Excursionista de Vic. Canvia de data respecte a les edicions anteriors i també hi ha una altra novetat en el recorregut. Aquest any no s'ha aconseguit el permís per passar per la Vall d'Eina, en territori francès, i per això el traçat s'ha hagut de repensar. Aquest canvi implicarà que el recorregut s'allargui 3 quilòmetres. L'Olla de Núria d'aquest any presenta diverses novetats. La primera i la més destacada és el canvi de recorregut, ja que després de diverses reunions l'organització no ha aconseguit el permís per passar per la reserva natural de la Vall d'Eina, a la part francesa del traçat. Com que no es pot pujar al pic, el recorregut s'allarga 3 quilòmetres més, tornant a passar pel Puig Mal i empalmant a Nou Fons. Ens han prohibit, no hi ha pogut haver negociació, ho vam intentar, presentar uns informes i ens han prohibit trepitjar tot el que és la carena del Coll de Finestrelles fins al Coll de Nou Fons. Mantenim el que és tota la pujada a Puigmal, tota la carena fins al Coll de Finestrelles, després del Coll de Finestrelles baixarem a Núria, que aquí, bueno, crec que donarà una mica de joc, perquè al ser un altre cop a Núria, doncs hi haurà l'escalf dels acompanyants, del públic que hi pugui haver, a més tindran un bon avituallament,
podran reprendre forces i pujar cap al Coll de Nou Fons i continuar un altre cop a la Carena, el Pic del Nou Creus, Pic de Font Negre i Núria un altre cop. Amb el canvi de recorregut, l'organització ha donat l'opció als participants de donar-se de baixa si així ho consideren, i de les 600 places que ja estaven exaurides, hi ha hagut una seixantena de persones que s'han esborrat. Hem optat per continuar fent l'olla, evidentment amb els dubtes dels corredors, aviam com ho encaixarien. Per sort hem vist que, des que vam fer el comunicat, doncs el tant percent de baixes no ha estat molt alt, per sort, perquè nosaltres ens vam comprometre a tornar els diners als corredors que no ho desitgin fer. El calendari de dates ha anat variant per diversos motius des de la posada en marxa de la competició l'any 2007. I enguany també ho farà. La prova es desenvoluparà el 15 de setembre, coincidint amb la Taga 2040. Demà arrenca la 8a edició de la Catalunya Girls Cup, el torneig de futbol femení, amb Torelló com a nucli central, però que també compta amb Sant Pere, Sant Vicenç, Sant Quirze i Montesquiu com a seus. La competició es farà en les categories U18 i U13 i en cada cas compta amb 10 grups. A l'U18 hi haurà el Barça, l'Europa, el Torelló A i B, l'Oar Vic, el Pontenc, l'Olímpic de Lió, el Santa Susanna, el Real Madrid i el Girona. I a la categoria U13 hi competeixen el Vila-real, l'Europa, el Torelló, la Reial Societat, el Vilablareix, l'Olímpic de Lió, el Santa Susanna, el València, el Girona i el Vic Riu Primer. La Catalunya Girls Cup també comptarà amb un torneig inclusiu. Les finals es disputaran diumenge al matí. Avui acabem amb la informació esportiva. Demà hi tornarem, els esperem llavors. Gràcies per ser-hi, que vagi molt bé.